A la Vall estem patint les conseqüències dels continus desgoverns del Partit Popular, tant de la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana com de l'Ajuntament del Govern Municipal del Partit Popular, ja que no donen solucions als problemes immensos que tenim en les infraestructures educatives del nostre poble. Portem ja vora 20 anys de govern del Partit Popular a la Generalitat Valenciana, un govern que no dona solució als problemes dels nostres centres educatius. La Conselleria d'Educació només actua quan ja han passat allò que és inevitable. Per exemple, si descobrís que un edifici té aluminosi o quan un centre educatiu s'està caient a trossos. Lamentablement, dos exemples que coneixem molt bé en la Vall d'Uixó i que hem patit així a la nostra ciutat. Com l'educació pública i la seva qualitat no són una prioritat per als governs del Partit Popular, deixen que aquesta educació pública es deteriore i no inverteixen els diners suficients que necessitem per a mantenir les infraestructures educatives en unes condicions adequades. Mentrestant, per part del Partit Popular, regalen terrenys públics per a l'educació privada, com han fet també a la nostra ciutat, lamentablement un altre exemple que també estem patint, en contra de la voluntat majoritària de la comunitat educativa i també sense cap tipus de demanda social. Al govern local del Partit Popular, al nostre Ajuntament, estem patint una regidora d'Educació incompetent, incapaç de fer assumir a la Conselleria d'Educació els seus compromisos, les seues obligacions i que assumisca compromisos concrets de cara a mantenir els nostres centres educatius en condicions. Per molt que la senyora Salvador s'empenyen, no es podrà enganyar amb els continus baralles de xifres, els continus reguixells de xifres que ens dona, omplir-se la boca amb afalacs a la Conselleria d'Educació del seu partit, del Partit Popular, ja que continuen sense tindre solucions als immensos problemes que tenim en matèria educativa. Només cal recordar per què estan desplaçats l'alumnat i el professorat de l'IES Honori Garcia, un institut que, per cert, ja ha licitat en estos dies, ja era hora, després de 4 anys, tota la comunitat educativa desplaçada en barracons, però quina casualitat ara que arriben a 6 mesos de les eleccions. Una mesura absolutament electoralista, a la que ja ens tenen acostumat el Partit Popular. Però també recordem un altre problema i és per què estan desplaçats els alumnes i els professors del centre educatiu de l'Assumpció, del CEIP de l'Assumpció, els alumnes de primària i els professors que encara continuen desplaçats a l'escola de la Cova. O també perquè continuen sense donar una solució a una remodelació integral que necessita el CEIP de Rosario Pérez, un centre educatiu del que cap solució i cap compromís s'ha assumit a hores d'ara per part de la Conselleria d'Educació. Això sí, a la senyora Salvador no li va tremolar el pols en cap moment, ni va dubtar en cap moment per a cedir uns terrenys públics per al negoci privat d'unes empreses que volen fer negoci de l'educació dels nostres xiquets i xiquetes. Des d'Esquerra Unida anem a continuar reivindicant totes les obres i totes les millores en matèria educativa que necessiten els nostres centres, perquè en Esquerra Unida sí que creiem en l'educació pública i en Esquerra Unida sí que apostem per una educació pública i de qualitat.